El Teatre Auditori de Sant Cugat presenta la nova temporada 2020-2021. Tornem a gaudir de les arts escèniques i musicals al Teatre Auditori. Juana, de Chepi Muradall. Voy a hacer una confesión. Estoy un poco asustada. Això ja ho he viscut, de J.B. Priestley. Quina sensació amb aquesta habitació. Un dia qualsevol, de la companyia Les Antonietes Teatre. Marta, a partir d'ara, digueu-me Solange. El pare de la núvia i potser del nuvi. És que ho té tot, és guapo, simpàtic, intel·ligent, és una mica com jo. De Joel Joan i Héctor Claramunt. Lazarillo de Tormes, amb Rafael Álvarez el Brujo. Pedro Páramo, de Juan Rulfo. Monroe la Mar, de Carles Batlle. Filomena Marturano, de Eduardo de Filippo. Puertas Abiertas, d'Emma Riverola. T'estimo si he begut, d'Empar Moliner. Josep Carner, L'home sol en la serenitat. Festival Nacional de Poesia a Sant Cugat. Miguel Poveda, Íntimo. Martirio y Chano Domínguez, A bola de nieve. El Canca, Gira Payaso. Que yo prefiera cuidarme más por dentro que por fuera. Asier Echeandía y Enrico Bárbaro, La transfiguración del mastodonte. Manel, per la bona gent. The Golden Gate Quartet. A mighty, a long time. Sopa de cabra, La gran onada. Paco Ibáñez celebra els 50 anys d'Olímpia. Soy de allá, no tengo edad ni por venir. María José Llergo, Sanación. Orquestra Simfònica de Sant Cugat, amb la primera sinfonia de Beethoven, concert del 30è aniversari i concert de valsos i danses. Orquestra Simfònica del Vallès, Papà Mozart amb Roger i Joan Pera. Il viaggio d'amore, Irundo Maris. La flauta màgica, de Wolfgang Amadeus Mozart, òpera a Catalunya. Beatles for Kids. El pot petit al teatre, concert solidari. Amb Venus al costat, a Mercuri la febre de cop li ha pujat i mar ben vermell se sent molt observat. I les idees volen. Animal Religion. Brothers Bros. Around the World. Venda d'entrades a partir del 15 de setembre. Us hi esperem!